de saber vostès que un 23 de setembre del 2007, Canal 9 ens convidava a fer un viatge en el temps. Gràcies a l'Alqueria Blanca vam poder saber com érem fa moltíssims anys, allà a meitats del segle passat, com era la societat valenciana, quins costums teníem, gràcies sobretot als embolics entre la família Pedreguer, entre els Falcó, però a poc això ha anat derivant en altres trames i tots els seus personatges s'han convertit ja pràcticament com a familiars nostres. I saben que este diumenge l'Alqueria Blanca està d'aniversari perquè compleix ni més ni menys que 100 capítols. Felicitats, Alqueria Blanca. La història de Canal 9 està ambientada en un poble inexistent d'una comarca de l'interior. Una història coral que porta ja 100 capítols i en què hem vist de tot. Començava així, se'n recorden? Per ordre del senyor alcalde, es fa saber... Es fa saber que en l'Alqueria Blanca hi haurà molt d'amor. ¿Guapa? No te hacía ni sombra. Moments tristos. Miquel Falcó, está usted detenido. ¿Cómo? No, esto no puede ser. ¿De qué lo acusan? De fraude fiscal y de malversación de fondos públicos. Hem vist també molta passió. Vocacions espirituals truncades. Ui, no passa res. Perdona. Històries per a tota la vida que duren 5 minuts. No dubtes, xiqueta, que t'has casat. Ai, diuen que això és per a tota la vida. I històries que comencen en 5 minuts i són per a tota la vida. On estàs, Tomàs? On t'has amagat? En el capítol 100, este cap de setmana, eixirem per fi de dubtes sobre Anitín. Yo no descartaría que esa chiquita pueda estar embarazada. I com que els xiquets venen amb un pa sota el braç, què tal si demanem 100 capítols més? Jo crec que sí, no? Com a mínim, clar que sí. Durant estos 100 capítols han anat, han vingut personatges, alguns s'han quedat, altres han anat i després han tornat, i així tenim dos joves que han conquistat alguna que altra xicona de l'Alqueria Blanca. Hi ha milers i milers de fans, segur. Ells són Nelo Gómez, bon dia, Xavi, en la sèrie. Bon dia. I Òscar Ramos, Robert, en la sèrie. Molt bon dia, benvinguts. Bon dia. Demanem 100 capítols més, no? Com a mínim, o què, de l'Alqueria Blanca? 200. Vinga, va. 200. Apostem, ja ho firmem ja, signem així que 100. Òscar està des del principi de la sèrie, podem dir. Tu el vas incorporar més tard a l'Alqueria Blanca, però com recordeu cadascú de vosaltres com va ser aquest primer dia de rodatge? Falla temps, en tot cas fa molt de temps. No té res a veure, ara ja està tot el ritme molt agafat. Al principi era tot molt nou, no? Clar, i el repte de que no saps ben bé com són els personatges, com va ser la història, és... I suposa que no hi havia el feeling que ja podeu tindre 100 capítols després. Això poquet a poquet anar gestant-se, no? Ho hem vist també en la sèrie. Que no sé què és pitjor, que començar de zero o arribar quan ja està tot començat i te diuen, venga, nene, a gravar. És que jo soy nuevo. I a més, Nelo, tu vas arribar i la sèrie ja era una sèrie molt exitosa. Tu arribes i dius, a veure, per favor, no la caguem, que la sèrie va molt bé i tu eres el nou, tio. Però això ho dius el primer dia, també, eh? Sí. O sigui, tu arribes pensant que ja està tot fet, però clar, la trama ha hagut d'evolucionar, perquè al principi parlàvem que eren els Pedreguer contra els Falcó i al final hi ha hagut un lío de faldes, parlàvem abans de sexe i d'amor, i vosaltres n'heu passat de mil i una, també, en l'Alqueria. I en aquests moments s'està vivint una, l'Alqueria Blanca, en aquests moments, quins moments estan passant? Jo és que crec que és un dels pobles que més coses passen. I això que és xicotet, i té poquets habitants. I als 60 passen una de coses que... Però està prou interessant ara mateix. Ara mateix jo suposo també que els pròxims capítols, no? Nelo i Òscar, els pròxims capítols esperen moltes coses interessants. Es pot dir alguna cosa, no? Es podeu avançar qualsevol cosa? No es pot avançar res. Home, podríem avançar que en el capítol 100 d'este diumenge... No ho diguem, misteri. No, només anem a dir que se celebra Sant Antoni, que arriben les festes a l'Alqueria Blanca. És un capítol especial que se va gravar de nit, feia molt de fred. I la gent demanava festes i orquestra al poble i ho tindrem. Exacte, no? Ja ho pensem. Però sí que hi haurà celebració de veritat. Serà este diumenge, perquè teniu preparada una festa de celebració de 100 capítols. On és, per cert? És en el Puig, crec. En el Puig, en el Huerto de Santa Maria. Farem un bon berenaret. Un berenaret per a preparar, per a celebrar aquests 100 capítols del programa.
però sí que n'hi ha alguna cosa que es pot desvelar, no? Alguna coseta? Algo que ja han vist. A veure, jo, si volem desvelar... Si volem desvelar... És que no li hem dit res a Xus, la cop. Que és que és la fan número 1 de l'Alqueria Blanca i que per això està així amb nosaltres. Jo crec que ajudant-nos a entrevistar a Nelo i a Òscar. Jo vaig a parlar en els personatges ara, i vaig alçar-me, perquè jo, com a fan que soc, tampoc vull que mos desvelen tot, però algo sí que m'interessa. Aleshores, jo com vull que se porten molt bé, el que vaig a fer és mal-se companys, i me'n vaig entre ells. Molt bé, vinga. Un huequet, per favor, que sóc la més gran. Vos fieu de Xus, xics? Sí, A veure, que mona soc així entre estos dos. A veure, Robert, en este cas, estic parlant en Robert i en Xavi, ¿vale? Robert, no té res que dir-li a Xavi? No, que vols furtar-me el lloc de treball també, no? Vols reincorporar-te a l'Ajuntament? Jo ja tinc treball a la fàbrica de Calcer. Té alguna que dir-te. Tira-li. Què més pot ser? Home, no serà d'Anitín. Per favor, que és la teva cosina, tio. D'Anitín no serà. Ara que este li tira tot, No, tampoc, perdona. Sí, li tira tot, hem de dir-ho. Tampoc és d'Anitín, no? No, a veure, Robert és molt emocional. Ja, emocional. Molt impulsiu. Ell no vol dir-te, per tant no vol que t'escolte, però jo el que vaig a fer ara, per favor, a veure, espectadors... Per favor. No, te vaig a posar els cascos. Xavi no pot escoltar, només pot veure... Hacia al darrere, que tenim el nostre hilo de banda sonora. I mentre, per favor, demane a realització o no, que ens posi el moment més tens que vam viure l'últim capítol, el capítol 99, per favor, aquest moment que vam viure, i tu, Xavi, no escoltes, però mira. Vale. Miren. Però què has fet, xiqueta? Per l'amor de Déu! Però tanta pressa teníeu! Quina vergonya! Esperen que vinguin les anàlisis! Les anàlisis! Jo em cago en les anàlisis! Deshonrar! I ara què faràs? Tan joveneta i amb un xiquet al braç. No ho sé. Mare meua! Perquè està així... I Anitín està Anna plorant. Li pots explicar alguna cosa? Tu, que potser saps alguna cosa? Explica-li. No, jo no sé res. No sé res, no? Alguna cosa a veure en això? En els plors d'Anitín? No. Jo te dic que el que has de fer és, este diumenge, para atenció, saps? Tots els detalls d'aquest capítol. I si este no te vol dir res, jo te dic que en algo t'afecta. Que a mi no m'agrada parlar... Ahí ho deixem, xics. Bueno, que moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui en la plaça. Que vaig molt bé aquest aniversari de diumenge en el Puig. I tots a veure el 99. Exacte. El 100 més, Ahí estarem tots els fans a Huerto Santa Maria del Puig a les 7 de la vesprada per a celebrar aquest aniversari. Este número tan redó. Gràcies, xics, i molta sort.